les pales més grans. Em feia el coixo. Em semblava que era de tindre personalitat, de ser un tio interessant. Mos pares eren xurreros, xurreros. Cap de Suro, Peus de Plom és la primera producció de la companyia P-Plaza, de la meva companyia. És un solo de clown, és un treball molt personal que parla de la identitat, parla d'atrevir-se, de llançar-se, de perdre la por i traure la ploma. Té un caràcter prou queer, l'obra. És la història d'un pallasso, marica, estràbic, amb sobrepès, que interprete jo, òbviament, i que casualment té la meva edat. La Llavoreta de Cap de Suro va néixer fa més d'un any, jugant i experimentant amb Manuel Conde, de Radiante, jugant amb la llum, el clown relacionant-se amb la llum. I a partir d'ahir va sorgir molt material susceptible de ser utilitzat després per a contar el que jo volia contar, no? Que és una història molt personal, molt des de mi, molt de despullar-me en tots els sentits. És un solo de clown, però en realitat estic molt ben acompanyat per un equip de professionals meravellosos, com és Patricia Pardo, que ha treballat en la dramatúrgia i ha dirigit l'espectacle. També està Manuel Conde, de Radiante, que també ha col·laborat en la dramatúrgia i s'ha encarregat del disseny d'il·luminació, de l'espai escènic i de la videoescena i el light art. Està Diana Carmenate, també en el dispositiu tècnic, i bueno, també està Lucas Valera, compositor i músic, que ha fet una banda sonora i un espai sonor meravellós. I bueno, Maria Poquet ha fet el vestuari, Lorena Comín, de Disparatario, s'ha encarregat de treballar els objectes i de donar vida als objectes que apareixen en escena. I Xus Moreno, que ha treballat en la coreografia. Vamos, un equipazo. És un solo, però estic molt ben acompanyat. El meu cos és un magatzem de Doritos i tranxetes. Quilos i quilos d'ou faré demà, un sac de boxa, una batucada gasosa, la mirada de l'altre. El projecte ha estat possible gràcies a la col·laboració de Carme Teatre, ja que som residents de Residència de Creació del 2024, i treballar a la Carme sempre és un gust perquè és casa per a mi, no? Però no morir i morir.